tots i a totes, benvinguts a Ho Fem Possible. Avui ens acompanyarà l'increïble ballarí Jesús Carmona, que en els Premis Max del 2022, que s'equiparen als Oscars de la dansa, li van donar dos premis, el de millor espectacle i el millor intèrpret ballarí, justament per Baile de Bèsties, a l'espectacle que ens ofereix el Teatre Victòria, juntament amb el cantant i compositor Manu Massaedo. Edu Esteve, que el coneixem de la primera edició d'Eufòria i que ens encanta a tots, ens presenta amb la seva simpatia habitual el seu darrer treball fantàstic, Ara o Mai. L'advocada de família Sandra Burgos ens parlarà de la llei Només sí és sí i del consentiment, que últimament es parla molt. I amb els nostres col·laboradors del paper cuixer parlarem dels temes del cor. Quin programa, sisplau. Benvinguts. Amb l'app Taxi Barcelona personalitza el teu servei al detall. Només has d'obrir el mapa, comprovar que la teva posició GPS és correcta i afegir el número de l'edifici on et trobes per major detall. També pots calcular el pressupost del teu servei, per si t'encaixa amb la teva butxaca. Així, amb tan sols un clic, el taxi oficial vindrà ràpidament a recollir-te, sense temps d'espera, ni trucades, ni passos intermedis. Ara bé, si ho prefereixes, també pots fer una trucada al número 933-300-300 i un teleoperador t'atendrà personalment. Amb Taxi Més també podràs pagar el teu desplaçament a través de l'aplicació. Ah, i els veuràs molt fàcilment, perquè tots van retolats amb aquest adhesiu. Taxi Més Barcelona. Redueix el temps d'espera amb l'aplicació Taxi Més. En aquests dies tenim al Teatre Victòria un dels espectacles més potents, increïble, que, de tot el que he vist últimament, de veritat que sí. El seu autor és Jesús Carmona, un ballarí que els Premis Max del 2022, el que s'equiparen més o menys als Oscars de la dansa, li van donar dos premis. El primer, el millor espectacle, i també el millor intèrpret ballarí, justament per el Baile de les Bèsties. Quina bestiesa d'espectacle. Una obra magnífica que combina l'elegància i la força del flamenc amb elements contemporanis. A l'escenari l'acompanya el mestre i compositor Manu Massaedo. Parlo de Manu Massaedo i Jesús Carmona. A vostres pies. A vostres pies, bienvenidos. Bona nit. Qué locura d'espectáculo. Sí. Ya de entrada os lo tengo que decir. Es una locura total, sí, lo es, y es una bestialidad la energía que se vive bajo esas paredes del Victoria. Sí, el 99% de las personas que vienen a vernos nos dicen que el nombre no puede estar mejor elegido. Totalmente. Pero además es que estás viendo y piensas, qué bestia, qué bestias, qué bestia. Estás, qué increíble. Sí. Bueno, tú además lo haces por la puerta grande. Vienes con este espectáculo después de 23 años, hacía que no estabas aquí en Barcelona. Efectivamente. Ya era hora. Sí, sí, además ya era hora. Y además estoy feliz porque es algo que estoy haciendo como empresario, es algo que yo he apostado personalmente por decir, yo quiero estar en Barcelona, y quiero estar con este espectáculo. Y estoy muy feliz porque el público está reaccionando muy bien, la gente está viniendo mucho al teatro y eso es algo muy bello. Un regalazo. Sí, para nosotros es muy bello. Un regalazo. Manu, a ver, él pone toda la esencia de su arte bailando, interpretando, pero sí. Tú interpretas, tocas más de 20 instrumentos 20 en escena. Tampoco. ¿Cómo que tampoco? Toco unos poquillos, pero 20. ¿Unos poquillos? ¿Cuántos tocas? No sé, pero 20 no toco, ¿no? Tocaré, yo sé mucho, bueno, toca mucho, no sé cuántos. De percusión. Yo soy percusionista, pero sí. Bueno, toco un poquito la guitarra, también canto, rapeo un poquito y compongo mis maquinitas. Ay, qué gracioso. Y eso, hago lo que de todo un poquito. Sí, eres así. Yo lo digo siempre, qué eres hombre. Así. Eres así. Me encanta, eso, porque eso todo lo grande que es, claro. Aparentemente, y lo grande que es como artista, luego eres pequeñito hablando de ti. No, sí, hombre, no, bueno, corazón, hermano. ¿Cómo son? No, y además tu carrera habla por ti solo, no solamente en este momento en el escenario. Efectivamente. A ver, os habéis unido para este espectáculo en el que os dejáis la piel. Ha tenido que haber ahí una compenetración, sí, increíble. Total. ¿Qué os parece si lo primero que hacemos es ver unas imágenes? Venga. Para que la gente entre ya, porque está es aquello idea. De Mar, pero el espectáculo este queremos verlo, pues ahora mismo. Efectivamente.
tiene la forma de mi lamento. Vive mi mente, duele mi cuerpo, duele mi cuerpo. Al final del túnel en que vivo, ahí estás tú, aunque también te siento conmigo. Me duele pero sigo, si me siento perdido, callo sus gritos con mi voz, me ven muerto pero vivo. Yo me encerré con el monstruo que habita en mi salón, hablo con él, todos me gritan písalo. Cuando quiere escaparse, yo siempre lo persigo, lo que te mata es el miedo, el monstruo es inofensivo. ¡Qué explosión de sentimientos! Y de todo en el escenario. Lo que hemos visto es trepidante, pero es que en realidad absolutamente todo el espectáculo es trepidante, es así. Efectivamente, sí. Es un espectáculo, además, también está hecho desde la consciencia. Quiero decir, yo tenía muy claro que quería que fuesen piezas cortas y que el espectador tuviese poco tiempo de respuesta, de análisis, ¿no? Que fuese, que eso llegase en una conclusión general al final, ¿no? Que el espectador no pueda llegar a la conclusión hasta el final. Entonces está hecho también con premeditación. No, y alevosía, todo. Sí, sí. Todo. O sea, perdona, a ver, una preguntita al margen de todo. Sí. ¿Con el fisio qué tal te va? Pues, ya os habréis dicho, amigos. Sí, sí. Además, o sea, porque además, te dejas la piel, el cuello, las piernas, sí, las rodillas, sí. Todo. Todo, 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 todo. Además, trabajo con Laura, que es una fisio de deportistas, de máximo rendimiento. Y es como me dice, es que tienes el cuerpo... Dice, duro como una piedra, entonces ahí trabajando todos los días, porque además estamos trabajando todos los días para sostener esta temporada que está siendo dura, pero muy bonita. No. Vamos, como el reloj en la mesita de noche, igual tu fisio a tu lado siempre. Sí, sí. Vayan, bueno, cuando ustedes lo vean, entenderán de todo lo que estamos hablando. Y diréis, no me extraña, por favor, Mar. Por cierto, quiero ya adelantaros que están en el Teatro Victoria y que estarán solamente hasta el día 1 de octubre. Es decir, que tienen que ir ahora ya sí o sí. Están todos los días, eso sí, pero no lo dejen pasar porque es un espectáculo que os aseguro que se tiene que ir a ver. Es impepinable. Es una joya total. La música, un componente vital que habéis hecho una creación, me imagino, porque estos espectáculos se hacen conjunta, ¿verdad que total. Sí? Se crea la música a la vez que también van surgiendo los pasos y se quiere contar totalmente. La historia. Sí, también eso, para contar la historia un poco, fue muy paralelo la parte de la danza y de la música, lo fuimos haciendo sobre la marcha. De hecho, él me avisó con tiempo de que empezara a hacer la música y tal, pero hasta que no nos vimos y empezamos a ver de qué iba a tratar cada pieza y lo que queríamos expresar y tal, yo no pude ponerme a hacer la música realmente ya algo definitivo para poder expresar realmente lo que queríamos en cada momento. Sobre todo porque aquí va un cierre, aquí había una llamada, aquí un tal... Claro, y con las sensaciones que se querían expresar en cada momento y... Claro, porque es que la coreografía no solamente la llevas tú bailando, sino que es un conjunto de todo, de la iluminación, totalmente. Del sonido que la banda sonora la pones tú, aunque tú también has creado letras de las canciones, ¿verdad? Mm. Y también es un trabajo en conjunto. La coreografía es... Es todo. Es todo. Es un cosa. Nosotros, el escenario, ese bosque tenebroso. Efectivamente. Es que nosotros siempre lo hemos concebido como un global, no como un total. Sí. Es decir, yo mi danza está totalmente expuesta a las necesidades del espectáculo. Y de hecho yo, mi propio cuerpo pasa por diferentes estados de danzar y busca diferentes estados de danzar porque estamos buscando el conectar con la emoción, ¿no? En que el público llegue a entender esa emoción a través de esa experiencia global. Conectamos, sonora, conectamos. Visual, ¿sabes? Que todo eso te lleve como si te llevasen en brazos por todas esas emociones. Danzamos también a la vez, sí, danzamos sí. a la vez. Sí, sí. Esta fue una creación que partió inconscientemente, pero a raíz de la pandemia, ¿verdad? Ya no tanto de la pandemia, sino creo que de la escucha que provocó la pandemia en mí, ¿no? Y yo espero que mucha de gente... De los sentimientos porque, a posteriori. Claro, o sea, yo verdaderamente cuando empecé a pensar en un nuevo espectáculo, empecé a buscar esa luz, que a mí de repente yo lo siento como una luz, ¿no? Cuando viene la idea válida,
Y cuando empecé a pensar en quiero expresar las emociones, quiero ver cómo yo he gestionado este dolor, pues al final, claro, toda esa escucha previa que hubo en pandemia se volcó en este espectáculo, ¿no? Y lo bueno también del espectáculo es que no son solamente mis bestias, sino también son las suyas, ¿no? Que cada uno está teniendo una vivencia muy personal y propia dentro del mismo espectáculo. Sí, hay una diferencia total de cómo tú vives las cosas a cómo lo puedes vivir tú, y es clarísimo. En ese momento en el que todo confluye, hay un hilo conductor. Habláis de no es el monstruo, sino el miedo lo que mata. Es todo pensamiento. Y eso es algo que lo dejáis ahí muy claro, ¿verdad? Yo creo que sí. El ser humano, todo está aquí en nuestra mente. Es que todo está en nuestra cabeza y todo está en cómo aprendamos a aceptar y cómo empecemos a... gestionamos. Cómo lo gestionamos, efectivamente. Si es que sobre eso trata el espectáculo. Mostramos a dos seres cómo han gestionado su forma o sus vivencias a través de la música, a través de la danza. Y efectivamente, yo creo que todo está aquí y que cuando tú esto lo tienes fuerte, es más difícil que las bestias te muerdan. Totalmente. O sea, ese momento en el que los dos estáis en el espectáculo representa y tú acabas el espectáculo y ya sigues y tú no te quedas ahí anclado y sigues ahí. O sea que yo creo que todos lo representáis, que aunque cada uno podamos tener una interpretación, claro, que es muy entendible dentro de una locura absoluta de espectáculo. Tú naciste ya en una cuna de músicos. Bueno, realmente no. ¿En tu familia no había músicos? En mi familia no hay nadie que se haya dedicado a la música profesionalmente. Pero son unos artistas. Todos. Bien, dice, mi familia está llena de artistas. De música no la pongo yo. No, lo que sí es verdad que en mi casa siempre se ha escuchado muchísima música. Mi padre es súper melómano a tope y yo desde pequeñito he crecido escuchando muy buena música y todo el tiempo. Pero eso claro, es que a los 16 años ya te dedicabas profesionalmente. Sí. Por eso con esa edad empecé a trabajar. 16 años que se está jugando a uno de los cromos. Bueno, sí, también jugaba a los cromos, también no, daba tiempo. Pero para nosotros nuestros cromos han sido esto. Sí. Nuestros cromos han sido, yo creo que... Es el hobby, los que es vienen, el juego, los que venimos desde pequeños, desde yo creo que pequeñito. Esta es nuestra mayor diversión absoluta. Luego se transforma en algo serio, pero todo nace de un juego. Totalmente. Entonces, todo nace exactamente. Sí, desde la diversión, y esa es la manera de aprender más bonita y más fuerte que hay, yo creo. Divirtiéndote, te puedes pegar todo el día con eso, ¿no? Total. A los 17 ya recibiste tu primer premio. Ah, sí. Pero es que has trabajado prácticamente con absolutamente todos los artistas habidos y por haber, tanto del mundo flamenco como de la música. Con las personas que llegas a trabajar es súper variado y es increíble. La verdad que he tenido la suerte ahí de trabajar con un montón de artistas increíbles. Y la suerte de ellos también de trabajar contigo. No, efectivamente. Efectivamente. Y además que hace una música que yo invito a todo el mundo a que nos busque, Manu Masaido en YouTube, en todas las redes, en todos sitios, porque está haciendo una música brutal, increíble. Brutal. Además que te pone a mover el cuerpo, pero rápido. Rapidísimo, además. Mira cómo me muevo yo. Eso te iba a decir. Mira lo que hace conmigo, que me transformo. Además, a principios de este año se ha sacado un single. Sí. Aunque sí, de lo que va a ser todo un EP para ti. He sacado ya hasta que ahora. Me encanta, por cierto, ¿cómo se llama? ¿Huida? No. Hielo. Hielo. Hielo fue lo primero que saqué. Empieza con hielo. Por H. Saqué Hielo, luego he sacado un par más. Sí, Camina Tú y Agua y Ole, que es el último que saqué hace poquito. Y bueno, ahí estamos luchando. Qué guay. Y tú enseguida ya empezaste en el Ballet Nacional como primer bailarín. Bueno, yo primero entré como cuerpo de baile y como a los 6 meses o así me subieron a primer bailarín. Imagínate, los 6 meses. Sí, sí. O sea, y con 20 años. O sea, y con 20 añitos. Lo que pasa es que también enseguida lo dejaste para montar tu propio espectáculo. Estabas en todo lo alto con un reconocimiento maravilloso y lo dejaste porque tú tenías ganas de contar tus propias historias. Sí, a los 5 años, con 25 años, también el ballet. Actualmente los componentes del Ballet Nacional tienen más posibilidades de poder crear sus proyectos, pero anteriormente no había esta posibilidad. El ballet era mucho más cerrado, entonces tú tenías que estar ahí como prioridad absoluta y no te daba tanta posibilidad de poder crear, ¿no? Entonces yo tuve que tomar la decisión de dejar el ballet. También ahora lo veo por inconsciencia, quiero decir, en aquel momento ya estaba, o sea, era como que sentía que había llegado al tope de lo que podía hacer en el ballet. Ahora
siendo mayor me di cuenta... Es que la inconsciencia mueve mucho, sí, ¿eh? Sí, sí, pero me di cuenta que a lo mejor si me hubiese esperado un añito más o dos añitos más no hubiese pasado nada. Pero bueno, mi fatiga la pasé también y eso también me ayudó a ser quien soy hoy, pero... El aprendizaje ahí quedó. Total, y además yo salí de allí y cogí mi paro completo y lo invertí en mi primer espectáculo, o sea que me quedé con a cero, ¿sabes? Que los dos años de paro los pedí juntitos y dije, lo invierto... Hiciste una apuesta por ti. Efectivamente, y gracias a Dios, a Buda, a Alá, a las energías, yo no sé, pues poco a poco, con mucho trabajo, con mucho sacrificio, con mucha conciencia, pues ha ido creciendo el proyecto hasta donde estamos hoy. Yo lo dejé para hacer un espectáculo, nunca lo dejé para hacer una compañía. Quiero decir, no tenía... o sea, no pensaba en hacer una empresa y en hacer... ¿Sabes? Que hiciésemos producciones y tal, yo ahora voy a hacer mi primer espectáculo a ver qué pasa. Pero me da a mí que eres un poquito nervioso, ¿no? Mucho. Y que nunca tienes bastante. Siempre estoy metiéndome en una o en otra o en otra. Para. O sea, me da a mí, o sea, lo que recibo sí. de esa energía, hace, madre mía, si yo te contara, sí, si yo te contara. Tu inquietud, tus deseos, tus sueños, también eran, por ejemplo, actuar en Nueva York. Esto era un pensamiento tuyo desde pequeñito. Sí, ese era como mi sueño de infancia. Pues no solo actuaste, sino que además saliste en la portada sí. del New York Times. Efectivamente. Te puedes imaginar a la mañana siguiente, que yo tenía, creo que eran 28 años, una cosa así, wow. 28, 29 años tenía. Y a la mañana, yo no lo sabía, ni me lo esperaba, ni nadie me había sí. dicho, oye, que ha venido, ni han venido, nada. Y a la mañana siguiente, bueno, me vinieron con el New York Times, la portada, yo la fotito así y tal, y yo dije, imagínate, fue muy fuerte. Por eso yo siempre digo que todo lo que me vino después de eso, porque es como mi... Luego he tenido otros muchos sueños y sigo teniendo muchos sueños, pero como ese sueño de infancia, todo lo que me ha venido después ya es un regalo, ¿sabes? Ya es como de más. Yo no me lo esperaba, entonces ya es como de más. O sea, un regalito extra detrás de otro. Exactamente. Y el recibir en el 2022 en el Teatro Bolshoi de Moscú el premio al mejor intérprete, ir a bailar y marcharte con esta sorpresa que es el teatro por excelencia... mayor y más significativo del mundo. Pues imagínate cuando tú estás en el escenario y ves lo que Varinikov, lo que todos aquellos artistas a los que yo veía en VH, que han pisado reventar eso. La cinta de tanto ponerlo, porque claro, cuando era pequeño me acuerdo de ver el escenario a los bailarines, pero claro, luego cuando te pones en otro lado, ves la perspectiva que ellos veían, ¿no? Y entonces eso también fue un momento como yo cuando entré y así, dije, madre mía, que estoy aquí. ¿Fuisteis a bailar? A bailar. Y te fuiste con el gustazo de haber bailado. Exactamente. Pero además con tu regalo. Y con el premio debajo del brazo. ¿Esto cómo se, tú no te preguntas cómo se gestiona esto? Yo ya no sé, ya felicitarle tantos premios que le dan ya y le digo otro, venga. Claro, ¿cómo se gestiona eso? Bueno, pues yo tengo la suerte de que tengo una familia que me pone los pies en la tierra a diario. Qué bueno eso. Tengo dos hijos a los que llevo al colegio y me encanta, con los que me veo al parque, 4 años y medio y 2 y medio. Entonces esto me hace como tener... cuentan los medios, ¿eh? Hombre... ¿Cómo cuentan? Entonces esto me hace tener los pies muy en tierra y desde siempre, desde muy chico tengo los pies en tierra. Entonces yo me los tomo con mucha responsabilidad porque al final a ti te dan un premio, te dan un reconocimiento y tienes que estar a la altura de ese reconocimiento y no solamente en ese momento, sino durante tu trayectoria, ¿no? Entonces para mí ahora mismo es como muy importante que todo lo que yo presente pues como mínimo tenga mucha calidad. Guste, no guste, se entienda, no se entienda... pero que no pueda haber discusión en la calidad, ¿no? de lo que estoy presentando. Del espectáculo. Porque es una responsabilidad, porque al final soy premio de Noa, soy premio nacional. Se convierte en un peso tremendo. Claro, efectivamente. Es un peso. Y además, a mí, con el primero, que fue como darme cuenta de que había ojos que me miraban. Porque yo trabajo y yo no estoy pendiente de lo que dicen o no dicen. No. Yo estoy metido en mis cosas y para adelante, ¿no? Y de repente dices tú, ostras, pues hay un montón de gente que mira mi trabajo y que encima ha pensado en que se le tiene que dar un reconocimiento. Bueno, un reconocimiento, cualquier reconocimiento. Sí. O sea, un reconocimiento, no te han llamado de Teruel, un beso sí, a todos sí, los sí. de Teruel. Queremos a Teruel. O sea, a ver, a Teruel. Claro, un beso Teruel. Para claro, todos, claro. Pero no te llaman de Teruel para darte un premio allí, el sí, pueblo, sí, el sí. ayuntamiento, no. Sí, o sea, sí, sí. el máximo. Ahora es tanto la inquietud que hablábamos justo hace un segundito, ¿verdad que sí, Manu? Tú sí. y yo hablábamos aquí de hay que ver cómo es Totalmente. Cómo es el vecino. Que estáis ya sumergidos en un nuevo proyecto para el 2024. Efectivamente. Estáis ahí ya un mano a mano, un pie, mano, oído, genio, cabeza, todo. Sí, sí. Además ampliamos la familia. Sí. Van a venir, o sea, vamos a estar Manu y yo, obviamente, y luego van a venir un par de músicos más que nos van a acompañar y que eso yo creo que lo va a hacer todavía más grande. Y ahí estamos comiéndonos el seso y estudiando y pensando y dándole muchas vueltas. Ahora... Se habla poco del periodo ese de creación, pero eso es una locura absoluta. Sí.
se convierte casi en una obsesión y todo el día pensando. Totalmente. Claro, y buscando información y buscando inspiraciones, ¿sabes? Y estás ahí, pues yo en este caso quiero hablar sobre los límites de la personalidad, ¿no? Y cómo gestiona el ser ante el ser y cómo nos manifestamos en según qué círculos sociales, ¿no? Un poco, sobre todo lo defino como los límites de la personalidad, ¿no? Todo esto también nació de al leer un artículo sobre el trastorno TID, que es el trastorno de identidad disociativo, y entonces las semejanzas que yo he creado internamente a la danza y a los intérpretes, ¿no? Porque tenemos que meternos dentro de muchos personajes a veces, entonces el descubrir qué hay de esos personajes ya en nosotros implícitos, qué se queda de todos esos personajes en nuestra personalidad, bueno, pues en ese estudio se está hasta que todo eso se convierta. Claro, luego hay que ir pasando toda la información por el embudo, por el embudo, por el embudo, hasta que se convierte en un espectáculo. Es lo que ya finalmente pues vemos en un teatro como, por ejemplo, el Teatro Victoria. Es la puntita del iceberg, o sea, Baile de Pero Bestias, antes, por ejemplo. Pero antes, lo que hay... Claro, Baile de Bestias es la puntita de un iceberg muy grande, con el que tuvimos también un año y medio de trabajo. De mucho tiempo. Y, qué intenso. Y un equipo muy grande, quiero decir que al final estamos los dos en el escenario, sí, pero hay un equipo de 12 personas en su creación que pusieron todo su alma y su corazón para este espectáculo. Y por eso está gustando tanto como está gustando. Exactamente. Como nos deja a todos. Eso es. Con todo lo que llegamos a sentir ahí en el patio de butacas. Eres un bailarín tan completo que lo compaginas el contemporáneo con el flamenco más puro. Porque claro, no eres bailarín solo, eres bailarín y bailaor. Porque muchas veces es bailarín, pero bailaor, de haber pisado un tablao y que se note, de tener ese peso, no se tiene. Y tú lo tienes, contemporáneo, es que tienes absolutamente de todo. Haces contorsionismo, haces claqué, para ti es importante tener tantas herramientas, ¿verdad? Y conocer tu cuerpo absolutamente. Sí, para mí creo que el control te da la libertad, ¿no? Entonces yo trabajo siempre desde el control, aunque me descontrolo mucho, porque yo luego me veo los vídeos y digo, madre mía, pero quiero decir, me parece bello también, o sea, me respeto a mí mismo. Pero sí que es verdad que verdaderamente fue una necesidad involuntaria, por así decirlo, porque yo empecé en el flamenco con 6 años, o sea, lo que he hecho ha sido todas las peñas y todos los tablaos habidos y por haber de España. pero que eso da un bagaje. Sí, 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 por eso soy feliz, por eso a mí alguien me dice tú no eres bailador y le puedo discutir, porque yo sí lo soy, yo sí que sé cómo... Y se nota. Claro, y se los palos, te quiero decir, yo soy bailador porque es lo que he sido siempre, pero sí que es verdad que luego ha habido... una facilidad física, que eso ya... Que es innato. Claro, aparte del trabajo, pero hay una facilidad física que me ha hecho querer decir, a ver, y si estudio esto, yo me fui 3 meses a Nueva York a estudiar diferentes danzas, entre ya estaba afrocubano, o sea, te quiero decir, muchas danzas, luego estuve también en Londres estudiando contemporáneo, la técnica gaga, o sea, sabes que a mí me gusta la danza, amo la danza, no que me guste, es que la amo, entonces todas las danzas me gustan y cuanto más pueda, pues más iré absorbiendo y luego de forma natural pues van saliendo así, barrechar y luego sale ese colacao maravilloso, que luego es, no me dé la otra marca, dame un colacao, aquí están los ingredientes que me gustan, exactamente. Manu, algo que me deja muy alucinado es que has trabajado absolutamente desde los músicos más variopintos, más diferentes, y que todos aprecian tu música. Esa percusión que desde casi el principio, el inicio, es diferente, le das unos toques diferentes que todos valoran, pero también en el mundo del flamenco, que en ocasiones es tan cerrado, tan hermético, tan purista, o sea, te lo tienes a todo el mundo conquistado. Bueno, tengo esa suerte, la verdad, que la gente me valora. Ya volvemos y me a la suerte. No sé. Eso es un trabajo. Sí, la verdad que sí, yo llevo desde muy pequeñito y siempre, igual que él, me he interesado mucho por la percusión y por el ritmo y he sido súper seguidor de casi todos los percusionistas y he tratado de estar muy actualizado. Y luego, por otro lado, siempre me he sentido súper libre a la hora de tocar, no he tenido demasiados tapujos a la hora de dejarme llevar y de crear cosas. De experimentar, no he tenido eso de miedo al que dirán y tal, y entonces quizás eso me ha hecho desarrollar una manera bastante personal, una libertad, de tocar. Que es oro. Mira, igual... su último tema, una de las frases dice, todos me dicen agua y ole, ¿no? Que es, como decir, la música cubana le dice agua y los flamencos le dicen ole, ¿no? Como a mí me respeta todo el mundo y es verdad. No sé, creo que es una mezcla de eso, de haberme sentido libre siempre y también de haber estado muy informado y conocer realmente cómo son las cosas
y desde ese respeto, pues, tirarme a la piscina. Creo que por eso la gente, pues, me valora y lo valora. Cariñito. Y quieren estar a tu verita. Por cierto, ¿cómo es trabajar los dos? Tenéis una energía absolutamente tan dispar. ¿Qué es? ¿Cómo casa esto? Pues como los buenos matrimonios. Nos reímos mucho. Ahí está la clave. Nos reímos muchísimo y nos lo pasamos bien, nos entendemos. Totalmente, ¿sabes? Aunque luego a él también le pega los picos de energía y a mí me pega los picos de bajón. Claro, pero normal, ¿no? Pero sí que es verdad que todo el exceso de energía que yo tengo, él hace así y lo calma y yo a él le meto también los dedos a veces y le venga para arriba. Y lo levanta. Sí, pero claro. pero nos llevamos muy bien, sí. y nos entendemos artísticamente, nos respetamos artísticamente. Totalmente. Y personalmente. O sea que la conjugación es. Tenemos confianza brutal. Para decirnos tenemos las cosas sin problema, vamos. Sí, sí, sí. Nos queda poquitos minutos. Has estado en Malinche con Nacho Cano. Sí. Otra energía. Desbordante. Ahí estábamos tranquilito. Ahí estábamos los dos. Ahí, venga, fuegos artificiales a todas horas. Sí, ahí sí que es más complicado trabajar. Lo que pasa que, claro, eso sí, la profesionalidad por parte de los dos al final hace que se llegue a un buen puesto. Sí, no, totalmente. Además, quiero decir, el trabajo con Nacho, yo he estado 5 años en el proyecto, casi 6 años en el proyecto, 1 año y medio coreografiándolo. Entonces hemos tenido mucho tiempo de pasar por muchas vivencias, pero siempre había un respeto, siempre había... Al principio era reacio, pero luego... Sí, al principio era reacio, no, pero era reacio a interpretar, a formar parte del elenco. Porque yo quería coreografiar solo, claro, porque no lo acabas de ver. El tema musical, y yo digo, ¿pero dónde me voy a meter si yo tengo mi carrera? De lo que tengo, el trastorno Tinder, no sé qué, como todo esto. Y de repente me meto en un musical. Pero he descubierto. Otras facetas mías, o sea, he descubierto artistas increíbles, creadores increíbles. Nacho luego tiene una forma de trabajar que a mí me gusta mucho, que es que hay un problema técnico y nos reúne a todos los creativos, ¿no? Para ver si entre todos busquemos la solución. Entonces esto a mí me ha hecho aprender de vuelo, me ha hecho aprender de carras, de no sé qué, de motores, de papá, ¿sabes? Y eso es súper bueno. Yo, para mí, ha sido un aprendizaje y yo estaré siempre agradecido a Nacho porque me tendió la mano y me la sigue tendiendo y aparte me la aprieta fuerte. Es de los cachuchos. Sí, sí. Baile de bestias, un espectacle bestial, que moltes gràcies de veritat per portar-lo aquí a Barcelona, que és un regal absolut, intens. Sí. Però un regal fantàstic, que estareu tan sol fins al dia 1 d'octubre. Sí, efectivament. Gràcies, Jesús, gràcies, veritat, Manu. Gràcies. I vosaltres, que no podeu esperar molt, perquè recordo que estaran tan sol fins al dia 1 d'octubre. Una meravella que no podeu perdre. I a cor obert tinc jo aquí els meus companys, que venen d'un guapo. Ai, mare meva. Ai, que us arriba a estimar. Hola! Hola! Què tal? Bona nit. A veure, vosaltres m'heu de permetre una cosa. És que tinc aquí a l'Ala Oeste, que feia molt de temps que no veia ni a la Laura Maestro. Hola. Ni a Marc Leirado. Però ho vos fa esperar. Sí, hem de fer això de hola, Fondo Norte. Que bé que estigueu de tornada a lo fem possible. Doncs sí, fa il·lusió tornar aquí, encantadíssim. Guapos, Igual que vosaltres. Home, l'estiu sent de meravella a tothom, Sí, totalment. I per aquí vosaltres, estimats meus, els rossos del grup. Som els bons. Els bons. Ai, els bons. Això no s'ho creu ningú. Què tal, Jordi? Molt bé. Jordi López, benvingut. I Encarna Amarillo, també, benvinguda. Bona nit. I a veure, porta moltes notícies, però hem de parlar amb la primera de totes. Quina? Doncs a Quico Rivera, que ha començat a parlar en Carni. I home, ha contat coses molt... ha explicat coses molt íntimes. Bueno, sí, jo he vist a TikTok, no sé si on ha sortit aquest streaming amb de Quico Rivera, i bueno, parla... És que no és d'un programa de televisió. No és d'un programa, és streaming de Reds. Està batat a la tele. Sí. Bueno, sí. I és d'un streaming de Reds i ha sortit fent una entrevista que ho fa molt sincerament. Bueno, últimament ho fa tot molt sincerament, la veritat. No es talla res. I va dir que dels 19 anys es fotia... No sé si et pots dir, és que no sé si et pots dir. 10 grams de coca per... Sí, de substàncies. De substàncies estupefacients no legals. Dels 19 anys, que podia haver mort de sobredosi en qualsevol moment. Què et sembla si
Ho veiem perquè tenim justament les imatges i les paraules on ho explica ell mateix. Porque yo me podría haber muerto en una de mis noches locas, que me he puesto 10 gramos de coca. Me podía haber muerto. Con 18 años. Con 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27. Es que yo te estoy hablando de que yo me he pegado consumiendo muchos años a diario. Muchos años a diario. Y con alcohol y con bastante todo, bien estoy, me cago en la mar. Sí, sí, sí. Bastante bien no estoy. No sé si es un holograma y esto es una mentira. Bastante todo. Bien. Estoy aquí, estoy aquí. La verdad es que sí, bastante bien está per tot el que ha fet al llarg de la seva vida. Bueno, ell diu, en aquesta entrevista diu que possiblement haya sigut perquè des dels 19 anys ell tenia una podia tenir tots els diners que sense control. Ell ha dit en aquesta entrevista que podia guanyar en un cap de setmana 100.000 euros. Un noi de 19 anys. No sé, jo penso que, aunque hagi sigut major d'edat, aquesta quantitat de diners en un noi tan jove havia estat gestionada per algú. Per algú gran amb cap. Però que no passa moltes vegades. Bueno, no, per no que, passa mal. I per molt que tu gestionis el teu diner, i si a tu et ve de gust comprar-te una casa, un cotxe o el midó de patata, com jo li dic, aquesta substància, tu compres. Has de ser responsable dels teus actes. El problema, jo crec que el problema no és la gestió d'aquests calés en aquest moment. El problema ha estat amb l'educació des de quan era petit. Depèn de com hagis evolucionat a la teva vida, doncs tindràs uns principis o uns altres. A veure, moltes vegades a casa reps una educació fantàstica. Correcte. Plena de principis i després tu prens les teves decisions. És que jo crec que moltes vegades és per una educació incorrecta o una manca d'educació en molts aspectes. Perfecte, correcte, sí. Però molts cops reben una educació genial a casa i ell, ella, les decisions que pren són una caca. És tal qual, sí. Perquè també després està la teva personalitat. És que jo crec que la gent que cau en addiccions és més per l'entorn que per l'educació que ha rebut. El començament d'aquesta entrevista és molt revelador, que diu que la primera vegada que li van trucar li van dir «Quico, et truco per treballar». I ell va dir «Com? Que no vull, jo no vull treballar». I quan li van dir el que cobraria per treballar una nit en un bolo, va dir «Bueno, llavors sí». I jo crec que aquí està el problema. La nit, tot era discoteques, nit i més nit i més nit. La nit porta això, però hi ha molta gent que treballa a la nit i no cau en aquestes substàncies ni en aquest derrotxa de tot. O sigui, has de tenir el cap molt ben amueblat. Sí, i no és el cas, ni molt menys. No. Però no ha quedat aquí tan sol, Laura, tu que t'estimes tant a la seva mare, a la Maribel per tu, sinó que ha dit que ha trencat tota relació amb ella perquè li fa mal a ell. És que aquest és el problema. O sigui, estem parlant d'un noi que ha tingut una vida impressionant. Ho ha tingut tot, perquè la seva mare ha treballat i ha sigut una mare, com totes les mares han de ser, amb els valors que li ha inculcat i tota la resta. Però clar, ell diu que en aquest moment de la seva vida està amb un psicòleg i li diu que sí, que s'estima molt la seva mare, que està molt agraït, que pot trucar a les seves netes cada vegada que vulgui, però que ell no vull tenir cap relació perquè ell fa mal. Sí. Si quieres venir a ver a tus nietas, puede venir cuando quiera. Nunca, jamás te lo voy a impedir. Pero yo no quiero estar cerca tuyo. Lo siento, mamá. Me duele muchísimo decirte esto. Te amo con todo mi corazón porque eres mi madre. Pero yo no puedo. Me duele muchísimo. Me acuerdo de mi madre todos los días. La echo muchísimo de menos. Pero no me hace un bien, tío. Es decir, mi psicólogo me lo ha dicho. Tía, a ti tu madre no te hace un bien, tío. Te altera. Lo siento. Si sigue, te va a seguir, te va a dar un infarto ya de verdad y te va a quedar en el sitio. I no serà perquè la mare, com la gran majoria de les mares, li diu tot això que ell no vol escoltar? Perquè és una mare responsable que no està d'acord amb totes les decisions que ha pres? Bueno, però també pot ser perquè la mare no li dona el que li toca per part del seu pare. És a dir, aquella herència que està amagada en una habitació i que no reparteix entre els germans. Però estem parlant d'un noi que a vegades té relació amb la seva germana, a vegades amb els seus germans. O sigui, a aquest noi li agrada molt el món mediàtic i crec que no s'estima a ningú. Estàs parlant des de l'amor de fan, eh? No, no. Aquí tothom té... Sí, perquè la patroja de santa no té nada. Pobreta meva, ja estem amb la malèfica. Nena, que no és
Nena, no és la Fuensanta, eh? És Isabel Pantoja. Maribel ha sigut una mare i pare a la vegada, perquè si pensem en tots els nois aquests, la Rocito, la Sheila Durcal, tots parlen de la seva infància amb manques, normal, però tenien els seus pares que feien de pare i de mare. La Isabel ha estat tot el temps viatjant i cantant i bueno, donant il·lusió a la gent. Bueno, però ha donat molta il·lusió a la gent, però igual no el carinyo que li necessitava donar als seus fills. Però si era su pequeño del alma, con su piel de canela. Sí, però això és un escenari. Oh, i en moments, perquè està claríssim l'amor que li té. Isabel Pantoja, anava a dir ja Maribel, Isabel Pantoja, el seu fill. Però a vegades l'estimació o la comunicació que hi ha no és la correcta. El que passa que segur que li ha dit al psicòleg, a part de no et fa bé la comunicació amb la teva mare, també li ha dit més coses, no et fa bé. I tant, i no fa cas, i tant. Que a veure què fa amb aquestes coses que li diu. Ben més parlar de la seva mare, com ha estat tota la vida, que no pas parlar de la seva vida pròpia. Que ha tingut una vida impressionant gràcies a la seva mare, si no, qui és el Quico Rivera? Sí, això és veritat, això és veritat. Però que és molt fàcil, molt fàcil, tu fer de la teva vida el que has volgut i després a ficar les culpes... Molt bé, Marc. ...a la família. O que no he tingut, hi ha molta gent que no ha tingut la figura de la mare tot el dia amb ell o amb ella, sí, i no ha fet això. Sí, hi ha molta gent que té molts diners al seu voltant perquè els pares li poden donar i no acaba així. Però hi ha mares i mares, també. Sí, però és molt fàcil. O sigui, jo, és que no és culpa meva, són les meves circumstàncies. Tothom té circumstàncies. Ho havia de dir. Marc, a veure, el que parlem encara de l'Isabel Pantoja, ha tingut ara doncs un inici de gira i sembla que sé que no ha sigut tan potent com s'esperava. No, perquè la gent s'està donant compte de qui és la verdadera Isabel Pantoja. I, bueno, ha sigut una bestia que és una millor artista que hi ha al món mundial. Molt, molt bon artista. Mira, l'any passat van anar... No, l'any passat no, fa uns 5 anys, em sembla que va ser, fa 15 anys. Va tornar a actuar a Sevilla i van anar 12.000 persones. Aquest cop han anat només 6.000. Si vols, parlem de la gira americana. No, ara parlem de la gira espanyola. És la notícia actual. No, no, és la notícia actual. La gira espanyola. Clar, és la notícia. La notícia d'avui és la gira a Sevilla, que acaba de començar, Isabel Pantoja, la seva gira espanyola, que doncs, això, ha actuat a Sevilla, la seva Sevilla natal, su Sevilla de l'alma, i bueno, doncs està celebrant el 50 aniversari de la seva gira i ha tingut molt, molt, molt poc èxit, només han anat 6.000 persones, i bueno, com sempre doncs, ha fet l'espectacle sobre l'escenari, ha plorat, com sempre, per guanyar-se a les 6.000 persones que van anar a veure-la. Home, a veure, 6.000 són moltes. Però no per una senyora com és Isabel Pantoja. Perfecte, la veritat. I el que és indiscutible és que 6.000 persones les tenim nosaltres a la porta de la tele esperant-nos cada dia que sortim. O sigui, a veure. Han de portar els teus autocars, aquests, a veure a la Maribel. Mare meva, que és dolent. No, però el que passa que, clar, una dona com ella, una artista com ella, que és quan està en un escenari ho dona tot, les coses com siguin, i donen un espectacle com Déu mana, o sigui, es guanya el que ha pagat la gent. Sí, però jo crec que igual hauria de renovar una miqueta i fer cançons noves. Jo crec que ja estan a fer amades. Però és anar a veure el Marinero de Luces tota la vida. Però si ja ho has vist, que ha anat el 50% de la gent que va anar l'últim cop. O sigui, la gent ja s'està donant de baixa. Home, però una cosa nova sí que estaria bé. Home, clar. Hi ha hagut un remuelo, no? Amb les entrades de 10 euros o alguna cosa així. Si voleu que vingui a punxar el seu fill, no? Per la gent que està a l'atur. La gent que està a l'atur ha pagat 10 euros d'entrada. Que està molt bé. Bueno, Jordi, et toca a tu. Perquè Carmen Alcaide, que la tenim ara en GHVIP, ha explicat que el seu drama amb el seu ex. Exacte. La Carmen Alcaide, després de gairebé 3 dècades amb el que és el pare dels seus 3 fills, doncs es veu que no ha sigut tot flors i violes, sinó que ha estat més una separació una mica amb coses dolentes, no? Es veu que tenien diversos crèdits que havien demanat i dels quals no s'havien pagat. I doncs amb ella en aquest moment estàvem com molt feble de treball, que no tenia feina, que tal, i li van oferir doncs entrar al Gran Hermano VIP 8.
I allà dintre està, i estan allà dintre, doncs ha sortit tot. I, bueno, jo però el no que ha explicat sobretot són les deutes que té. Exacte, deutes amb el seu exmarit i pare dels seus tres fills. Sí, sí. I que a més doncs, ha sigut una ruptura, una ruptura amb... molt dolorosa. Sí, molt. Escolta, doncs que pagui. Exacte. Què ha fet Calés al Salvame? Vale? Cobrant 600 euros al dia pots estalviar Calés. Sí, però no anava no, molt, molt com bueno, altres. És igual, només que vagis dos dies a la setmana, tot s'ha de dir, 1.200 a la setmana, per seure 4 hores en un ara plató... Ara, que pagui, clar, com sí, tots. Fem clar, tots. Pena sí, ninguna, tothom, sí. No, a mi em sap greu, tothom perquè aquesta dona jo crec que havia d'agafar aquesta oferta que li havien fet a Televisió Espanyola, perquè ha de canviar una mica el xip. Jo crec que és una dona molt vàlida, balla, canta, sí, presenta programes, i crec que el ritme... M'encanta la seva espontaneïtat. Sí, a mi també. Crec que bueno, mereix un lloc a la però tele. Era millor quan estava al Tomate. Ha perdut una però, anys, però de això. Tomate ara, sisplau, sí, estàs una miqueta al xic, eh? Tu sí que t'has de renovar. I després no, de la Tomate ara... Però no, això però bueno, la gent que la seva essència la perd. Però i no, caire, no és que l'ha perdut, és que ja feia un... Tenia un paper que el feia perfecte. Perfecte. I el Salvame no era aquest el paper, ni de presentadora, ni de portar un programa. Però hi ha gent que quan no fa el seu paper perd molt. Perd molt. Jo pensava que Salvame... estava molt. Sí, jo també. Anem a parlar de Maria Aldón, a veure què opina. També tinc ganes de saber què opina el meu company Marc, però, sisplau, explica en Carni la notícia perquè sembla ser que es casarà. Ana Maria Aldón es casa, sí. Mare meva. Es casa amb aquest... Amb el seu nòvio que està estrenant i ja ha d'estrenar, pum, li va demanar mare matrimoni meva a la televisió. Al... Que íntim, eh? Sí, molt a la televisió. I molt ella... Bé. Darrere d'aquesta petició de matrimoni va dir que sí allà a la televisió, previo pago, por supuesto. I llavors es veu que aquesta senyoreta, la seva filla no està d'acord. Que raro, no? Per què no està d'acord la seva filla? Si, què passa? Que només perquè té més seny que la mare? Clar, només porten 4 dies, no es coneix de res. Acaba de sortir d'una relació de truites de tuita francesa per la nit, que estava ja molt despatxada i no, encara no sap... Però clar, és que si tothom, en el moment aquest de l'enamorament, de les papallones, de l'esfervescència, si tothom es casés, o sigui, quantes vegades ens hauríem casat tots ja? Clar, però sí. Tu, per exemple, però... a veure, Marc, però... tu quantes vegades has viscut el moment aquest de... de força i doncs jo crec que un parell i ara l'estic vivint un altre cop. O sigui que tres cops t'hauries casat ja. No, m'hauria... O sigui, em casaria ara. Ara? Ai, això és el que hacía. Però saps per què ara? Perquè ara és quan l'estàs sentint aquesta. Clar, de les altres no, perquè ja saps que han quedat en el passat. És a dir, que quan un està xup-xup-xup-xup-xup... Oh, com queda això? Però sí, amb el... La bilirrubina, un diu, això és per la vida, però no és així, oi que no? No, però a més és que a mi, de veritat, què els passa als fills? Ara parlen de tot el que han de fer als seus pares. Doncs deixa la teva mare que faci la que vulgui. Perquè li han preguntat. No, que està més guapa que allà. Jo diré una cosa, jo conec molt a la Gemma Aldón, ja ho sabeu, i és una noia que mira molt per la seva mare perquè ho ha passat molt malament i realment, si ella, no ho sé, no he parlat amb ella, però si no està d'acord amb aquesta relació, és per algun motiu. Home, per què? A veure, si tu estàs sortint sí amb un que va i et demana que et casis amb mi per televisió i tu ja has vist algunes coses, dius, tate, aquí hi ha tomata. Sí. Però a veure, si aquesta noia ha aguantat que la seva mare estigués amb el cromanyón d'Ortega Cano, hosti, que es casi amb qui que vulgui. Que es casi amb qui vulgui, que sigui feliç i si no després a sua pare. I tant, que sí. Però s'ha de casar per ser feliç. A veure, però igual sí, igual necessita aquesta il·lusió i aquesta motivació. Sí. Per què? Per muntar una festa? A veure, una mica. Però espera, és que no ens estem donant compte d'un detall. No es casa igual per ser feliç, sinó es casa per tindre una exclusiva, per tant, ells quedaron. Claro. A veure, per part, sisplau. Ha passat de fa mesos que donaven aquí notícies de que aquest noi que va fer un retracte robot horrible, que ja vam posar també aquí, que no volia que sapigués qui és, que no sé què, no sé quant, a una pedida de matrimoni televisiva. I per cap... és que és irremunerada. Irremunerada. És un canvi total, no sé si és perquè no pot parlar del seu ex. I llavors ja... Jo crec que poder sí que pot, però no vol.
perquè ja no li beneficia, ja, no, ja, ja ho ha dit no, tot, però, no n'hi ha res més a dir. Però les ales se les han tallat. Bueno, sí, sí, però sí, encara, sí, que sí. Tallin, pots, mica, no? Encara que te les tallin, pots tallat. Seguir parlant i donant-li la volta, però jo crec que aquest tema ja està acabat, i és que ja no n'hi ha res més. Per tant, ara es ven una boda i després una ruptura. Els temes i vinga, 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 mare meva. Laura, Gustavo parla del veritable motiu per el que ell pensa que Maria Teresa Campos doncs es va posar pitjor. És maco aquest noi, el Gustavo, no sé, t'agrada? Sí, sí que m'agrada. És bona persona, jo crec que de veritat... Jo ho deia la setmana passada, que a mi sí que m'agrada. Molt senzill. No, sí, és maco. Sí, sí, jo crec que l'estimava realment, com si fos una segona mare, i ho ha patit, clar, com... Bueno, jo crec que tots, no? La gent que ens agrada el món de la comunicació, per nosaltres la Maria Teresa Campos ha sigut un referent. I jo crec que els darrers anys sí que ella no trobava el seu lloc, crec a vegades que sí, que ens han de retirar en un moment determinat, però sí que és veritat que les que són les grandes dames aquestes de la televisió han de tenir sempre un lloc, no ho sé, un foradet, encara que sigui petit de col·laboració. Aquí ho hem dit moltes vegades, sí, eh? Sí. Nosaltres ho hem dit, que a veure, que no podria ja portar una cosa programa. Forta, grossa, però sí fer intervencions, una petita secció. Sí, portar... Sí. Que li donava la vida, i això és el que pensa el Gustavo, no? Que en el moment en què li treuen tot això, de cop i volta s'ha fet, bueno, es va fer vella i bueno, al final pues, aquestes malalties somatitzem, no? I ens posem malalts de veritat. I jo crec que sí. Que... Home, és el seu pare, que està... Sí. De totes maneres, l'últim cop que va aparèixer en un Deluxe, diria, o el Sálvame, que li van fer una entrevista, és que desastrós. No escoltava tota l'estona, deia què, i havien de cridar, sí. Quan s'aixecava l'havien d'agafar, ja, tremolava... Però amb la gent que ha sigut... Bueno, amb la gent gran... Crec que no estava capacitada per tindre un programa ni una secció, tot i que m'hagués agradat que seguís a la tele, però jo crec que hi ha un moment que... Però hi ha coses, Marc, que sabem molt bé com funciona la televisió, sí. Que poden parar, no en directe, estàs sí. Parlant d'un programa en directe, bueno, però, una cosa gravada... Que no, però és que es pot fer una cosa sí. Gravada... encara que no sigui per la televisió, o sigui, està al YouTube. Hi ha tantes plataformes avui, plataformes sí. Avui que alguna cosa no havia de ser en directe, ara que això, fer-lo, són diners? Sí, sí. Però... Una mica d'agraïment i de generositat a aquesta dona que per mi ha sigut... Que puguis estar allà, que puguis començar... Sí, i una cosa adaptada a ella. Jo he pensat que sí. Jo també. Ara, en directe, home, és que en directe ja sabem tots... que és molt complicat, eh? Sí, molt. Perdona. Quan estàs en les teves capacitats, no. Has d'estar despert, no. Lo següent, sí. Un buen cafecito. Sí, un bon cafè, sí, tal qual. Marc, sí? A veure, portes una notícia que avui ha sortit a les revistes? Vinga, va, començarem per aquí. Una notícia que és teva, perquè tu has bueno, participat. Bueno, la meva agència, sí. De la teva agència, sí, que sí. Tu has participat. Doncs sí, avui la revista Hola obre una notícia de la... Marxem de boda, de casament. De, bueno, sí, és una celebració, es diu boda de coral, perquè són els 35 anys, si no recordo malament, de l'aniversari de boda de Cristina Llanes i el senyor Santos, que és l'amo i propietari de la gran cadena d'hotels Santos, que estan a Barcelona, Madrid, Màlaga i arreu d'Espanya. Doncs estan celebrant a Barcelona, bueno, el passat cap de setmana van celebrar a Barcelona aquesta celebració amb, bueno... A lo grande, mai millor dit, a lo grande, i moltíssims convidats que van passar per allà, bueno, Paloma Cuevas, la família Llanes... Luis Miguel? Luis Miguel no sé si va estar, la veritat. No ho sé perquè és que tampoc he pogut veure tothom. Ja et dic, vaig estar veient... bueno, Paz Padilla, per cert, Paz Padilla, que em va convidar després un al teatre. Un fort. A veure qui més, no sé, és que hi havia tanta gent... Bueno, faltàvem vosaltres. Bertín Osborne hi era? No, Bertín Osborne no hi era. Bertín Osborne no hi era, però sí que s'està parlant d'ell perquè s'ha confirmat una relació amb l'Encarna Navarro. Sí, bueno, un altre oportunista que surt, sincerament, sí, sincerament sí. Perquè, bueno, doncs, tinc clar el que volen i el que busquen, que després ho diré. Doncs això, surt Encarna Navarro un altre cop perquè diu que bueno, va estar durant 15 anys mantenint relacions amb Bertín Osborne mentre ella estava amb Fabiola, però Bertín ha dit que això no pot ser així. A veure, així. Posem no en pot... situació. Encarna és exconcursant d'Operació Triunfo. 5. Sí. Sí, i ha fet amb ella bolos. O sigui, han fet entre ells sí, tots es trobaven, dos. Es trobaven, es veien i aleshores durant 15 anys ella ha assegurat que han tingut trobades sexuals.
mentre ella estava, bueno, mentre Bertín estava enfadada. Igual era mentre que es trobaven per treballar junts. Sí, però aleshores Bertín s'ha enfadat molt, ha sortit a donar unes declaracions en públic i ha dit que li sembla molt lleig que una persona que ha estat amiga seva i amiga de la família, que ha estat molt ben acollida, ara surti dient tot això per guanyar fama i guanyar calés. És que sigui o no sigui realitat, al final és necessari, no? Fas mal a molta gent, a la Fabiola, a les seves filles, no? Però què necessitat tens de dir-ho? No ho sé. Bueno, pues això, fama calés. I calés. Sí. Vol no tenir vergonya. Sortir a la palestra i que la truquin del joc. Has estat amb parella que tu has estat allà perquè volies, i surt i ho diu. Doncs a l'igual l'ha dit l'altre que ja s'ha acabat i per... Despecho, despechada, i això ara te vas enterar. Ha dit, s'ha acabat el pròfil i ara he de treure jo una cosa. Molt bé, també. I vés a saber durant aquests 15 anys què ha passat, que igual, no sé, tampoc és el que ja està explicant al peu de la lletra, m'entens? Perquè ella va començar dient que va ser una relació de 15 anys i ara ha reconegut que no, que han estat algunes trobades puntuals al llarg d'aquests 15 anys. O sigui, la cosa va canviant. Se le ve la palita. I canviarà. Canviarà. Bertín Osborne, com acaba de dir Marc, està, doncs, això. Bueno, sí, continua la notícia. Sí, perquè està... ell s'ha quedat callat. Bueno, ell ha dit que són totes iguals. És també una merda. Això és molt fort. Sí, sí. Totes volen el mateix. Pobre, aquesta és la seva declaració, després de tot el rotllo. Bueno, pues que està allí, no? I que està aquí. I jo penso, una cosa. A veure, aquesta senyora el que l'està passant és que porta tota la vida... Fent el que vol. De picaflor, sí, tiqui, sí. Tiqui, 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 i ara què li passa? Que... Se l'està acumulant la feina. Els autocars de gent que ha estat amb Bertín Osborne estan parant a la porta de... Com a Visiones, no igual. Del programa s'ha sortit, perquè... Sí. A veure, ara la gent li agrada sortir a la tele, tenir seguidors, tenir fama i tenir de tot, perquè el que mira, desgraciadament, el que ven. I aquestes senyoretes, doncs, van i diuen, he estat amb Bertín Osborne, tenga el seu moment de glòria, tothom busca el seu moment de glòria. Diu, per què ho fan? Perquè busquen el seu moment de glòria. Però la veritat és que durant molt de temps han estat callades i molt discretes. Clar, però ha vist ja la primera... És de fa molt de temps, Que ara els fan cas, doncs mira... Han vist que encara que ha tingut sort, hi han sortit poques. Sí. Home, per què diuen, bueno, això que em donarà a mi? 30.000 euros? Mare meva. Quan s'han de cap a caiguda, doncs a les ostres. I es veuen i surten perquè Bertín ara mateix no té cap programa a Telecinco. En el moment en què Bertín, perquè això d'aquesta noia va sortir a Sis la vida, el programa de Sandra Barneda. En el moment en què Bertín torna a tindre un programa a Telecinco, es veta el tema, perquè els presentadors són intocables. Me'n sembla molt bé perquè jo sóc intocable. Olé! Escolta una cosa, va, que acabem ja, però Jordi, parlant de programes, Sálvame. Exacte. Continua, segona temporada a Netflix. Sí, amb una plataforma Netflix, sí, comencen a gravar la segona temporada i Sálvame no ha finalitzat, ara es dirà Sálvame quien pueda, sálvese quien pueda. Sálvese quien pueda. I, bueno, doncs n'hi haurà incorporacions noves, n'hi haurà gent que era d'abans, n'hi haurà una miqueta de canvis. Evidentment no serà en directe, però ho gravaran. Una coseta. Tots molt I penseu, contents. Perquè hi haurà alguna baixa, quin penseu que no estarà a la Sálvese quien pueda? Bueno... Mira, comencem amb tu, espera. Jo crec que Terelu no... Clar, no. Terelu no, ja està confirmat, ha fitxat a la Televisió Espanyola. I sa germana tampoc, no? No, és que ella no, perquè no. No ha estat ni a la primera temporada. Clar, no ha estat. Baixes, vinga. Terelu i alguna més? Aquesta és evident. Jo crec, jo diré les que es queden segur, les que venen. Lídia. Home. Lídia Lozano. Esteban. I Kiko. I los Kikos. Chelo. Chelo. Bibi, tampoc. Sí, Chelo. Jo crec que Chelo serà com intermitent, no? Sí, jo crec que Chelo... Tu creus que sí, Marc? Jo crec que quedaran les de sempre. Escolta, Chelo, si no seguís a la segona temporada, ja s'hagués col·locat en algun lloc a treballar i de moment, he parlat amb ella, no està treballant enlloc. Igual tampoc l'han trucat. Bueno, a veure, és una gran periodista espanyola i s'hagués pogut col·locar qualsevol programa. Home, serà molt bé, molt bé. No a Telecinco, sinó a Antena 3, a la U, on sigui. Si no ho ha fet, és perquè jo crec que ja espera una segona temporada a Netflix. Que estaria molt bé, també. No, i que treballin tots. Chelo, t'estimem. Sí, molt bé. Que treballin tots, eh? T'estimem tots. Gràcies, Jordi, gràcies, Encarni, gràcies, Laura, i gràcies, Marc. I nosaltres continuem... Ho fem possible. Al nou Sabadell Sol tenim tot allò que necessites per a la teva bellesa i benestar. Uva d'alta pressió, aparatologia facial i corporal d'última generació,
làser, estètica de la mirada i servei de fisioteràpia. Professionals experimentats i altament qualificats que realitzaran un pla de tractaments exclusiu per a tu. Som centre homologat ISO Italia Indiva. Reserva el teu diagnòstic gratuït. Redueix el temps d'espera amb l'aplicació Taxi Més. Descubre tu sensualidad de la mano de Chiqui Martí. Trabaja tu autoestima y seducción para empoderarte y sentirte sexy y segura. Hazlo por ti. Ara ens acompanya un artista que està ple de vida, d'alegria, de simpatia, de tot. Ell és de Badalona i es va donar a conèixer a la primera edició de del talent show Eufòria. I des d'aleshores va entrar en el cor de moltíssims fans, perquè és un amor. I el tenim aquí avui, sí, perquè va presentar-nos el seu darrer tema, Ara o Mai. De qui parlo? De Edu Esteve. Hola, Edu. Què tal? Com estàs? Va? Molt bé. Tens una simpatia que és normal, sí? que en Eufòria tothom es va quedar enganxat. Sí, bueno, jo... A tu. Bueno, sé, intento ser el més transparent possible i... I natural. I ja està, i natural, sempre. Sí, però és sí. Que tothom no ho sap fer, eh? És complicat, quan et posen una càmera al davant i és com allò que tens por. I al principi anàvem tots una mica així, no? Home, espantats, que va ser... És tot nou, la no? La primera. La primera edició. Què dius? I anàvem a cegues... No sabíem cap on anàvem. El Tono, que és el director, ens va dir, ens va agafar, quan està començant el programa, i ens va dir, escolta'm, no sabem si això funcionarà, potser la gala 2 hem de tancar portes ja. I vinga, i cap a casa. Però bueno, mira, va anar superbé i jo crec que vam fer una cohesió i tots volíem, tant tècnics com els meus companys, com tothom d'allà que estava treballant, vam voler anar tots a una i va funcionar superbé. I això es nota molt. Això es nota moltíssim, sí, sí. Vam fer equip, vam fer família. I seguim i el resultat és doncs, fantàstic. Sobretot per tu, perquè a veure, va sortir una miqueta d'hora, però clar, amb la repesca, vas quedar dels finalistes. Sí, sí, arriba, jo pràcticament vaig estar a cada gala a totes. Sí, sí, vaig passar quan em van xutar a la gala 6, me recordo que era una setmana bastant, el meu cap no estava gaire a to perquè feia 2 anys de la mort del meu pare i llavors era com un max mix de coses, però després et fot les piles i dius, això, vamos, ho he de tirar pelant, per acabar endavant, pelant ja. I res, pues sí, vaig acabar al tram final, sí, sí. El tram final que t'emporta justament al moment que estàs ara, sí. que has tingut un estiu fantàstic. Molt guai, molt guai, amb concerts, també he pogut disfrutar. Els concerts. Superimportant de la família, també, no? I l'any passat, Va ser també un canvi de vida total i havíem d'estar a molts llocs, molts dies diferents, fent coses diferents, no? I vaig tenir molt poc temps d'estar també amb la família. I també, en aquell temps, també, 2 vegades al Sant Jordi. 2 cops al Sant Jordi, al Palau Sant Jordi, doble. Omplint, sí, sí. Eh?
concert. Va ser, això va ser molt fort. T'imagines un dia tu sol? Està en la llista d'objectius a la vida, saps? Apa-li, que tu et poses qualsevol objectiu, eh? Bueno, a veure si es compleix. Omplir l'Edu Esteve en el seu futur es veu allà. Hòstia, ojalà. I jo allà estaré, eh? Ojalà. I Dan, convidada, backstage. Total. Per cert, cantant, com és que ara, perquè clar, ara quan tu estàs en l'escenari, sobre sí. l'escenari, estàs cantant les teves cançons, sí. que ara parlarem d'elles, que són una meravella. Sí, sí. I la gent les canta amb tu. Clar, ja no cantes les d'Eufòria, però també les teves. Mm. Com és per primer cop escoltar la gent que canta... Jo crec... Les teves cançons. Jo crec que és meravellós. Ja només que arribi a una persona i aquesta persona se la faci seva, jo crec que és l'èxit de qualsevol artista, que aquesta obra que tu hagis fet arribi com a mínim a una persona i ja és com un èxit, no? I veure com moltíssima gent està recolzant la teva música i la teva carrera com a artista, això és de lo més maco que hi ha, la veritat. I estic molt agraït de tota la gent que m'està recolzant i canta les cançons i les comparteix. És molt maco. Perquè a més, clar, vas escriure i vas treure La primavera, No vull despertar, que és preciosa, La cadena, i ara vens a presentar-nos... Com l'àlbum? O mai, l'àlbum. L'àlbum. Ara mai. És que era això, no? L'EP, sí, sí. Per mi va ser... L'ara o mai, en aquest sentit, va ser per mi el moment de llançar-me a la piscina com a última opció a aquest càsting d'Eufòria que realment... No, i s'anava a dir Boca al maig o alguna cosa així, encara no tenia ni nom. I llavors per mi va ser com l'última carta per intentar, doncs, a veure si podia aconseguir alguna cosa amb la música. Perquè portava molts anys rascant. Tant rascaves que et vas presentar també a OT. A OT, sí, sí, que ara són els càstings. No, sí, i perdona, sí. Menys mal que no et van dir que sí, perquè saps què vas pensar? Mira, va. Aquí en el teu país, sisplau. Por aquel entonces, mare de Déu, jo no sabia, o sigui, vaig presentar-me i havia fet un any de formació vocal realment. Vaig quedar dels 30 últims a punt d'entrar d'11.000 persones, però vaig aprendre moltíssim allà, em vaig quedar amb les ganes, va ser com un cop molt dur, però allà vaig dir, ostres, jo crec que puc fer alguna cosa interessant amb la música i puc explicar coses. I llavors, crec que va ser a partir d'allà que vaig, de veritat, la música es va transformar en alguna cosa més potent. I bueno, doncs, vas fent càstings aquí, càstings allà i vas agafant experiència, no? I llavors va sortir l'últim càsting aquest i vaig dir, vinga, última oportunitat! Que mai és l'última oportunitat. No, però sí que en el teu cap estava allò de... Sí. És ara o és mai? És ara o mai. Sí. Exacte. I efectivament, era aquell moment. Era ara. Tens moltes cançons en el calaix. Perquè moltes. Sí que has tret aquest EP, tot composat per tu. Sí, composat i co-composat amb altra gent. He treballat amb l'Adrià Sales de La Pegatina, amb l'Emlan, amb la Vico, que és la teva cosina. La meva cosina segona. Sí, sí. El seu pare i la meva mare són cosins i sí, sí, hem treballat junts. També amb el meu company de pis, que es diu Rod, i amb un altre noi que es diu Dani Val. Hem fet aquest... Sí, que hi ha moltes energies en aquest... Sí, sí, perquè és molt guai aprendre d'altra gent, no? I jo, per exemple, amb l'Adrià Sales jo no el coneixia personalment i em va semblar una persona superhonesta, superhumil, treballadora i que sempre... busca el millor per tu, no? És com rotllo, és generós, és energia positiva i bon rotllo, que al final després tot això ho traspassa a La Pegatina, que ja veus com són els concerts sí, de... Sí. Però és molt guai, perquè treballes amb diverses persones i vas coneixent mètodes per composar, no? Maneres de fer que les vas agafant per tu i això et fa també créixer com a artista i com a compositor. Nutre totalment. Buah, sí, sí, és veritat. Des de les raels, digo, m'ha quedat tot. És, i amb sí, sí. la teva, perquè a més sempre ho dius, cosina segona. Cosina segona, segona sí. Segona, Vico. Vico. Ella, quina pinzellada ha posat en... Doncs en mira, ella vam composar la cançó que es diu Ara o mai, amb ella, l'Adrià Sales i l'Emlan, que és... Té molt bona energia, la cançó. Sí, i en tenim una altra que no va arribar de sortir en aquest EP, però que també la considero que és molt potent, que es va quedar allà, està com a la nevera. Tinc moltes cançons a la nevera, ara hem d'escollir, saber escollir bé quina sortir, però estic molt content, perquè és això, treballes amb molta gent,
i és molt guai, l'ambient, és molt xulo. A mi, parlant de les teves composicions, t'he d'assenyalar, igual abans ja parlaves tu del teu pare, de que era el seu aniversari, sí. La cançó que li vas composar és meravellosa. Sí, gràcies. Quant temps té la cançó? 2 anys? 3? La cançó ara ha fet 2 anys al maig, sí, perquè el meu pare va marxar, bueno, l'abril, perdó, finals d'abril. El meu pare va marxar el 27 d'abril del 2020, just a començar amb la pandèmia, i me'n recordo que no vam poder-nos pràcticament despedir d'ell. Per sort, la gent de Can Ruti, metges, doctors i tot, ens van deixar pues, passar els últims moments, que estava tot super, super restringit, i des d'aquí els hi vull agrair. I ens van deixar doncs, estar allà amb ell els seus últims dies. I llavors un any després, a mi, clar, jo expresso tot el que penso, tot el que sento amb la música, no? I llavors una setmana abans de que marxés el meu pare vaig començar a escriure tot el que se'm passava pel cap en aquell moment, quan ja ens havien dit que era inevitable la situació, i un cop va passar tot, doncs ens vam posar i ho he de treure això. Òbviament hi ha després també molt de treball psicològic, perquè un cop així és molt dur, però jo me'n recordo que vaig anar al psicòleg i em va dir, escolta'm, tota aquesta energia negativa que ara tens, que estàs així deprimit, tal, no sé què, tot això, tota energia es transforma. I quan transformis tota aquesta energia negativa en positiva, tio, seràs una bomba. I dic, pues comencem ja, perquè necessito treure'm això. Necessito ja que arribi, que arribi aquest moment. Bones vibres. I pues, amb molt de treball, moltes hores, tu estant sol, pensant, no? És un treball, de la teva part, també. És un treball constant. Has de voler tu sortir del pou, ningú et salvarà. No, tal qual. Però l'altre dia parlàvem amb la Pazadilla i justament parlava d'això. Dels moments d'acompanyament, bueno, clar, i d'honrar la memòria. És que la Paz també va passar els seus moments. Sí, totalment, sí. Que va estar la setmana passada. Edu, a tu aquesta composició fantàstica i des del cor, però tu composes de les teves vivències, de la vida, de l'amor, de l'amistat, de tot. De tot. De tot. De tot el que em passa. Quina és la teva cançó que dius, és que aquesta d'aquest EP? D'aquest EP, de les meves preferides, sí. Potser. De les meves. Clar, és que clar, és com si... És que clar, quedar-me amb una és molt complicat. És com si tinguessis 6 fills i ells de triar... Deixa'm almenys que triï 2. Però aquest, bueno, pues, va, en trio 2. Jo crec que la primavera per mi va ser com a l'inici d'alguna cosa molt, molt especial, no? Va ser la primera cançó després de sortir del programa. És com la primavera, eh? Sí, exacte. Surt, aflora tot a fora. No? I després, ostres, és que clar... entre la cadena i no vull despertar a parlar de l'amor, no? De tornar a sentir aquestes papallones que tens a dintre, perquè abans t'han fet mal i ja no creus en l'amor, però de cop i volta apareix aquella persona i dius torno. Hòstia, què ha passat aquí, no? Què tinc aquí? Exacte. Ho veiem? Veiem un trosset de la primavera. Vinga, va. Que tu portes a la nostra vida. Vinga, som-hi. No havia sentit mai, això per mi és molt fort, em va fer mal de patir. Sento com batega si et tinc a prop. I ara no sé si això és un somni o bé potser és un malson. L'únic que sé és que vull que s'apropi a menjar-nos junts al món. No vull despertar. A veure, està clar que no era la primavera, sinó que és no vull despertar. La primavera no ha volgut despertar ara. Bueno. A dir, ai, que no vull, que no vull. Però aquesta meravellosa. Escolta'm, l'haver estat en aquest concurs ha fet que també arribis a ballar. Exacte. I això és incorporat en els videoclips jo només i també en els concerts, oi? Total. Jo només ballava, ja et dic, a la discoteca i fatal, però, o a festes majors, però fatal. No? Allò que dius, hòstia, soc de fusta, soc de cartró. I sí, la veritat és que em van ajudar moltíssim tant l'Albert Sala com l'Aina Casanovas a descobrir el meu cos, no? Una mica a saber-lo treballar i a saber quines eren les meves limitacions, el que podia fer i el que no.
I va ser molt xulo descobrir aquesta part, perquè ara és això que dius, ho puc implementar en els directes, no? I crec que la feina... L'energia funciona millor. La feina que fan els ballarins està poc reconeguda per tota l'energia que donen i la bona feina i les hores de treball que hi ha al darrere, no? És molt heavy quan tot el que sumen, no? La gent a vegades diu, mira, està ballant. No, és que, o sigui, si no hi haguessin aquests ballarins, allà dalt hi ha una energia que s'està enviant que és increïble. I també doncs, et sents recolzat, no? Igual amb els ballarins, igual amb els músics també. I tu allà en el mig també. I jo allà... Home, que tens cames teus i tens gràcia per moure't. No, molt content. Has estat ara a la Mercè. Ara el dissabte, tu a la Mercè. Passat, vas estar a la Mercè. I què tal? Molt bé. Molt content. L'energia allà increïble. Vam poder fer un test així bastant guai d'una possible cançó que sortirà. Llavors, molt guai l'energia, ja et dic que la Mercè és una de les festes més heavies d'ahir a Catalunya, Festa Major de Barcelona. Més participativa, amb una energia del que estem parlant. I agrair a les ràdios que posin música catalana, a les ràdios, mitjans de comunicació, agrair que posin música feta aquí a Catalunya i en català. Faltaria més. Has pensat en aquest estiu a moltes sales de Catalunya, molts festivals importants, com el festival de Pedralbes o també el de Sons del Món. El Sons del Món, sí, va ser fa... l'any passat. L'any passat va ser, vale. L'any passat a Roses, a un concert que feien amb els d'Eufòria, no? Per tancar com aquest cicle. I va ser increïble, sí. Aquest any hem estat al Clotilde Fest, hem estat a Artés, a Santpedor, a Caldes d'Estrac, a Sant Andreu de la Barca, a Andorra també, me'n recordo quan vam anar a Andorra i vam actuar allà, vaig dir, escolta'm, ara ja puc dir que sóc artista internacional. Ara ja sí. Ara ja. Ara ja he passat les fronteres. Hòstia, tio, va ser brutal, va ser molt xulo, no? Estem rodant bastant i ara de cara a l'any que ve, doncs, presentar nova proposta. M'agrada molt com està agafant la música el sentit del pop electrònic. Llavors estem provant cosetes per allà. I jo crec que... El camí que està agafant la teva música. Sí, i de cara a l'any que ve jo crec que serà molt guai el directe que portarem. Aquest any a rebentar-ho. Aquest tindrem, eh? Però jo vull, sisplau, parlar un minutet de la teva intervenció a TV3 en el programa Oper. Hòstia. Perdona, és el cangur somiat. Hòstia. Per tothom. Mare de Déu, vaya dia. Mira, i pel que no surt a fora de càmeres, perquè, mare de Déu. Mentre estem parlant, aquí, a veure, li dones a menjar el que volen, poden fer el que volen. O sigui, vaya guarrades de mejunge aquell que vam fotre, jo estava dient, no, per favor. Va ser molt xulo. Clar, tu vas dir, a veure, per un dia que he d'estar aquí. Clar, tota la casa por el tejado. Anxes Castilla. Molt guai. La Martina, l'Àngel, són nens molt intel·ligents, molt competitius també, però m'ho vaig passar superbé. Una experiència brutal. Va ser tot un dia, crec que ens vam aixecar a les 5, jo em vaig aixecar a les 5 del matí per anar a gravar i va ser un dia bastant intens. Però va ser molt guai, la veritat, m'ho vaig passar molt bé. Molt bé, sobretot perquè li poses tu una energia molt bonica. Sí. I això sempre converteix les coses en pura màgia i en coses amb un colorit molt maco. Sí. Moltes gràcies per estar aquí, Edu. Per portar la teva música, la teva alegria, allà on vas. I el que hem dit, el proper any, aquí per presentar més temes. Aquí estaré, merci. A tu, Edu. La llei del només sí és sí, que va entrar en vigor el 7 d'octubre i que té les seves arrels en el polèmic cas de la Manada, des de que va sortir té molta controvèrsia. Des de la seva arribada ha patit canvis i crítiques i en els darrers dies es parla molt del consentiment. Per aclarir-nos dubtes i posar llum a la foscor tenim a la nostra advocada Sandra Burgos, especialista en drets de família i violència de gènere. Hola, Sandra, què tal? Hola, Marc, què tal? Molt bé, sobretot perquè penso que hem d'aclarir coses, perquè és una llei que és molt nova i que té unes parts que han funcionat molt bé i altres no tant.
Jo amb això discrepo una miqueta. Jo segueixo dient... Per això dient... volia que estiguessis aquí. Sí. Per posar-li llum, llum a la foscor. Exacte, vinga. A veure, la llei és molt bona llei. I és una llei que és molt pionera i el que fa precisament és centrar al mig el consentiment, i ara explicaré. Però el problema que hi ha hagut amb aquesta llei és que realment considero que els polítics l'han estat fent servir una miqueta com a eina per tirar-se-la uns als altres. Han polititzat aquesta llei i realment aquesta llei és molt bona, i si vols ara ho comentem una miqueta, sí. Sobretot al marge de que després ja hi hagi hagut doncs, rebaixa de condemnes, inclús hi hagi hagut alguna excarcelació de gent condemnada, el que fa... Això és una realitat. Sí, és una realitat, però pensa una que cosa... Que després l'han arreglat i han hagut de modificar, però és una realitat que va passar. Sí, però és una realitat que a vegades en aquest país perdem molt la memòria i diem el que ens interessa però no diem altres coses. Sempre que hi ha una reforma legal, sempre les forquilles, si es modifiquen, pot passar aquest fenomen o aquesta conseqüència de que hi hagin persones que tinguin una condemna, que estiguin a presó i per la reforma d'aquesta llei hi hagi una rebaixa. Això ha passat amb totes les lleis. Recordem que el 2015, precisament una llei del PP que ara tant critica aquesta llei de... El sí només és sí, el que feia precisament era modificar la condemna a persones terroristes, tant pel terrorisme d'ETA com per al terrorisme jihadista. I aquest fenomen també havia de passar perquè hi havia una modificació de condemnes i què va dir el Suprem? Precisament el Suprem no va admetre aquestes rebaixes. Llavors què passa? Que en tema de terrorisme el Suprem interpreta que no procedeix rebaixar i en canvi en tema d'agressions sexuals, etcètera, etcètera, contra les dones, el Suprem sí que interpreta que hi ha d'haver una rebaixa de penes, inclús excarcela doncs, a persones. Clar, aquí potser el problema no és la llei i realment sí que són els jutges. El canvi millor que té aquesta llei, quin és el canvi que ha fet? El canvi, sobretot millor, és que centra molt en el tema de la prevenció. Un cop t'ha passat a tu una agressió sexual, de què et serveix realment que el teu agressor el condemnin a 14 anys o el condemnin a 15 anys i mig? Tu creus que a tu et serveix d'algú quan t'han agredit sexualment? El bo d'aquesta llei és que precisament el que busca és evitar que arribin a passar aquestes coses, que jo crec que és superimportant, el tema de la prevenció, de la formació, per evitar que persones pateixin i passin per aquest via crucis, que és precisament doncs, una agressió abans sexual. Abans li deia això, abús sexual, i s'ha canviat a l'abús sexual per agressió. Per agressió. Sí, perquè és abans... aquest canvi que sí. És molt significatiu. Sí, perquè abans es considerava, per una banda, que hi havia abús sexual quan no hi havia intimidació, quan no hi havia violència, etcètera, etcètera, i hi havia agressió sexual quan hi havia intimidació i una sèrie doncs, de requisits que demanava. Llavors es distingia. Per què es diu que s'ha centrat el consentiment, s'ha posat el consentiment en el centre? Perquè fins a aquesta llei pensa que dur l'agredida sexualment és la que havia de demostrar que no havia consentit. Vamos, pràcticament havies d'anar amb un notari per certificar que tu t'havies resistit. Què portava tot això? Que la dona que resistia molt probablement la mataven, perquè les xifres estan, o sigui, una dona que resisteix davant una agressió sexual poden acabar-te matant, hi ha molts casos, no cal que digui noms, hi ha molts casos i tots els sabem. I si no et resisteixes, amb la llei antiga semblava que t'ho havies consentit. Llavors aquí hi havia una prova diabòlica. O sigui, eres tu com a víctima que havies de demostrar que havies dit que no. Havies home, de demostrar. I havies d'aguantar, cosa que també té molt bona la llei, és que tu havies d'aguantar preguntes de fiscalia, de la part contrària del jutge, que et preguntaven que si havies tancat bé les cames. Que dius, en sèrio? Ara tot això està prohibidíssim. Exactament, Sandra. La setmana passada vam veure, perquè va ser en directe, el cas d'una reportera que estava al carrer, estava fent un reportatge en directe i va arribar un home per darrere, li va tocar el cul, escolta'm, i aquí no passa res. Que sí que va passar perquè va venir la policia i se'l va endur. Bueno, clar, és la normalització de que hi ha certs homes que es pensen que ens poden fer el que els rota i que no passa res. Però és que a més, si mires les imatges, l'actitud de cachondeo absolutament, que inclús es despedeix tocant-li el cap com si fos una nena petita. Anava ebri, que això no és justificació de res. No, sí, però aquest comportament... La policia no podia ni ficar-lo al cotxe. Vale, vale. No, i va ebri, però és que això no justifica res. No, però és que no justifica res i cap... O sigui, a totes ens han passat aquests comportaments i aquests senyors no
anaven ni ebris, ni drogats, ni res. O sigui, és un comportament que malauradament hi ha homes, no tots, evidentment, que es pensen que és normal. És que a tu, a mi, a totes les dones amb les que parles, comportaments d'aquests, vamos, d'ahir per arriba. O sigui, a veure, s'ha de posar una miqueta de fre tot això i dir que prou, que és intolerable. És que per què t'han de tocar? Per què t'han de dir res? Aquesta noia estava fent, a més, la seva feina, no hi ha cap mena de respecte a ella, ni com a dona, ni com a professional. Una miqueta, li posa tal, però encara somriu, que és el que estem, malauradament, acostumades les dones, a posar cara de pòquer. Una miqueta la situació, saps? Per supervivència. I és que es va veure tan clar, sort que el meu company va parar i va dir, per això què és? T'acaba de tocar el cul? Estem parlant, en aquests moments, de la llei, sí, només és sí, i vull assenyalar també un tema que ha passat ara. Intel·ligència artificial ha arribat a les nostres vides, coita, toca bé, però si se li dona un bon ús, aquí està el complicat. Perquè justament han sortit unes imatges i una denúncia de que uns joves van agafar la cara, la imatge d'unes joves per fer pel·lícules porno. Sí, és que no inventa ni una de bona. La IA és superpositiva i es pot implementar per moltíssimes coses bones, però sembla ser que uns nois de Badajoz han agafat, han fet servir una app i el que tu deies, amb fotografies de companyes seves de classe i s'han dedicat a crear vídeos pornogràfics. El que jo no sé, aquests nois que ja estan identificats set, que no sé si saben que la conseqüència de tot això pot tenir fins a 9 anys de presó. Sí, el que sembla una tonteria... Si perquè moltes vegades es juga justament amb això. Clar, si les noies són menors de 16 anys, aquests nois que han comès aquest delicte, que em consta que són imputables perquè tenen més de 14 anys, amb el qual ja se li pot aplicar el codi penal, tindrien penes, podrien arribar a tenir penes de fins a 9 anys. Cuidado, que no és cap broma. Pensa que el codi penal... El que passa que aquí hi ha un debat jurídic perquè, clar, la IA és una cosa que és nova. La vida de qualsevol, clar, és que... de les noies, d'ells mateixos. És que aquests actes són un destrossa total. Sí, però com aquestes conductes estan normalitzades, perquè com se'ns diu qualsevol cosa, es fan tonteries d'aquestes i com, sembla ser que estan normalitzades... I tan sols és una broma, clar, una broma que està per totes les xarxes socials. Clar, però això, cuidado, que no és una broma i té conseqüències penals. Llavors jo des d'aquí també voldria enviar un missatge primer a les dones que si se n'assabenten que els hi ha passat qualsevol cosa així, que ho denunciïn, i els nois, ojo amb el que fem, perquè els nostres fets poden tenir conseqüències, i conseqüències molt greus. Perquè a aquestes nenes se li han sumat més nenes. O sigui que el número de denúncies que hi ha ara per ara va en augment. Hi ha una denúncia col·lectiva. Que li han passat, sí. Sí, de moment ja, que jo sàpiga, almenys xifra d'ahir, hi ha 27 noies que hi han denunciat. Hi ha una mare d'elles que el que ha fet és propiciar que es faci una denúncia conjunta, que sempre és molt més fàcil. Una petita plataforma on puguin anar les mares o les nenes que els hi ha passat tot això. Que estiguin afectades per això. Sí, ja veurem com acaba, però realment el codi penal es pot aplicar perfectament. Pensa que el delicte de fer pornografia i divulgar material pornogràfic a menors està castigat fins a 9 anys. En aquest cas, no és material pornogràfic real, és pseudopornografia, perquè està creada per IA, per intel·ligència artificial. Hi ha molt debat entre els juristes, jo considero, no soc penalista, però jo considero que s'hauria d'aplicar les mateixes penes, perquè al cap i a la fi estan fent servir la imatge d'aquelles nenes, i la destrossa emocional pot ser superimportant. En unes edats tan tempranes, tan tendres, que és que t'afecta tot moltíssim. Per això jo dic que és un boom per la vida de qualsevol d'aquestes nenes, i després les conseqüències també per aquests nens inconscients. Però s'ha de posar un exemple, està claríssim. Parlàvem des del principi de la llei sí, només sí, que molta gent teníem dubtes de si era bona, si no, s'han hagut de modificar
algunes qüestions, oi? Que no serà retroactiu, però que sí que s'han hagut, han tingut unes modificacions. Sí, s'ha tingut que fer una sèrie d'ajustos que són, bueno, ja són qüestions tècniques, una miqueta per evitar doncs, aquests desajustos de la llei. Però és com deia abans, totes les lleis, quan hi ha una modificació de la forquilla de penes, perquè hi ha una variació, provoquen aquests efectes. I repeteixo, per les dones que han estat agredides sexualment, el més important no és que el seu agressor estigui més anys o menys a la presó. Lògicament, volen que estigui quan més temps millor. Això és humà i s'entén perfectament. Però el bo d'aquesta llei, repeteixo, és que precisament el focus el posa en protegir a potencials que víctimes. Que no passen per un calvari, i el calvari, que és com si una et passa, segona violació que has de demostrar tu sempre. I tant. Que això és cert. Bueno, i que se't qüestioni. Si ja la societat a les dones que han estat agredides sexualment se'ns qüestiona, pues ja ni te cuento, si t'animes a denunciar, que penseu que fins ara només denunciava una dona de cada 10 agredides sexualment, això hem aconseguit duplicar-ho i ara sembla ja que estem en un 30%, amb la qual cosa ja hem avançat, doncs com a mínim que no sigui un calvari i se't qüestioni doncs, en el jutjat, se't facin preguntes capcioses com si has tancat bé les cames o jo vaig assistir a un procediment judicial que tenia vergonya aliena, que li van preguntar a la víctima que quin color portava de roba interior. Dic, anem a veure, o sigui, quin sentit té aquesta pregunta. Doncs fins ara, fins abans d'aquesta llei, es permetien preguntes així. Tu imagina't el calvari, ja vens d'un horror, doncs encara se't continua victimitzant i se't continua fent mal. Tot això s'ha evitat, d'això en els mitjans de comunicació no se'n parla. Per què? Perquè s'ha polititzat moltíssim amb aquesta llei. Només fan certes tendències polítiques en dir quants escarcelats hi ha hagut, quantes reduccions de condemna. Això realment, jo almenys és una opinió meva, no és l'important, sinó que aquesta llei és molt positiva per protegir a potencials víctimes i a dones que els hi ha passat aquesta desgràcia, doncs que no comenci una altra via crucis. Doncs moltíssimes gràcies, Sandra, de veritat, per estar aquí, per aclarir molts punts que és normal que tinguem dubtes i a veure si de tant en tant podem parlar de coses més positives, més no? positives i que han passat alguna cosa que dius, home, això està canviant, o s'està modificant, o anem per bon camí. De veritat que seria fantàstic. I tant que sí. Moltes gràcies, Sandra. Un plaer a tu. Ja? Sí. Ale, ale. Eh? Ah, vale, que haga el final del programa. Ah, me has hablado por aquí algo de programa. Sí. Solo he oído ama. Y digo, ama viene de programa, pero no había entrado. Vale, pues hago así que miro cap allá. Vale. Ai, els temes, però hem tingut de tot, eh? Hem tingut de tot el colorit de la gamma de l'arcoiris. Aquest mes dur, però, hem tingut ball, música de la bona. Nosaltres hem acabat, espero que s'ho hagin passat bé. Que tinguin una setmana fantàstica. Ciao.